Hola a tothom, mireu quina vista més esplèndida que tenim des d'aquest cim que us porto en el dia d'avui i que pertany al municipi de Camarasa, amb les Avellanes i Santa Linya, i que és conegut popularment com el cim de les Altures. És el cim de Mont-roig que agafa el nom, o dona el nom, a la serralada de Mont-roig. No és el punt més alt, té 714 metres, nosaltres l'hem fet, de moment l'he fet, amb una ruta que porta ja 7 hores i 23 minuts i encara falta la baixada des d'aquest cim fins al lloc d'inici. Per tant, pot ser una ruta dura si es vol, igual que l'anterior cim que us havia explicat, aquesta mateixa zona de la Noguera. Mireu quina vista tan esplèndida que té, els 360 graus aquí. També estem dalt del Segre i del Noguera Pallaresa. Tota aquesta zona és realment fantàstica. És el cim de Mont-roig, el cim de les Altures, que avui us hem portat des de la Noguera. És un dels cims del repte dels 100 cims de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya.